Gràcies, president, conselleres, consellers, diputades, diputats. Vull començar justificant el per què a l'inici d'aquest ple hem proposat l'ampliació de l'ordre del dia amb la tramitació d'una proposició de llei, igual que ho ha fet el grup de Ciutadans. Moltes vegades tenim la sensació que vostès fan anar al Parlament per parlar dels seus problemes, quan es deixen de banda els problemes de molts catalans. I avui ho hem volgut evidenciar, avui ho hem volgut deixar clar. Vostès han vingut aquí avui a parlar dels seus problemes, però no els interessen els problemes dels catalans. No els interessen, per exemple, els problemes dels més de 20.000 nanos que estan estudiant en barracons. No els interessen els problemes de seguretat dels parcs infantils. No els interessen els problemes dels veïns del Pallars Sobirà quan se'ls tallen les carreteres. No els interessen els problemes dels 65 pobles de Tarragona que s'han quedat sense aigua. Vostès convoquen el ple del Parlament per parlar dels seus problemes, que no són els problemes del conjunt de ciutadans de Catalunya. Hem llegit atentament les 3 propostes de resolució que vostès ens porten avui aquí. Hem de dir que la primera, la dels grups que donen suport al govern, tots, els 3 grups que donen suport al govern, després hi afegirem a Podem 4, es basen fonamentalment en falsetats. He comptat només i generós, és a dir, de forma restrictiva, les falsetats que apareixen en els acords. I n'he comptat 10. La senyora Roldán, pleno al 9, no, pleno al 10. N'hem comptat 10. I és això el que jo voldria explicar-los en aquesta intervenció. La primera, com que s'ha repetit tant, doncs potser li donarem un toc diferent. Efectivament, la Junta Electoral Central no inhabilita ningú, ni el president, no. Sap per què, president? Perquè es va inhabilitar vostè solet. No necessita que l'inhabiliti ningú, es va inhabilitar vostè. Com? Escolti'm, doncs miri, el 11 de març la Junta Electoral Central li diu que el Palau de la Generalitat no és casa seva, és la casa de tots els catalans i que, per tant, té que estar lliure de propaganda partidista. I vostè recorre allò a un amic que els acostuma a treure les castanyes del foc i que li donen certa credibilitat. Clar, vaig a que el síndic de Greuges em doni la raó. I vostès van al síndic de Greuges i, miri, el síndic de Greuges en aquesta ocasió no li dona la raó. I li diu, president, faci cas del que li mana la Junta Electoral Central. Això era el 15 de març que li deia el síndic de Greuges, ja li havia dit abans de paraula, després li va fer dir allò per escrit. Vostè va anar desobeint fins al 18 de març, després el 18 de març li tornen a exigir, torna a desobeir, se n'enriu de la Junta Electoral, ara trec el llaç groc, em poso un de blanc perquè la resolució diu groc, no diu blanc, no sé què, i al final l'acaba retirant el 22 de març, quan els Mossos ja tenien la instrucció. Ho torna a fer el mes d'octubre. I després, al mes de novembre, vostè va al Tribunal Superior de Justícia a dir, clar, que no vaig acatar la decisió. Ni podia ni devia fer-ho com a president. Què vol dir? Que vostè, com a president davant de la justícia, té un estatus diferent que tenim la resta de catalans? Vostè té un tracte diferent pel fet de ser president davant de la justícia? Els hi sona allò de tots som iguals davant de la llei? Tots. Fins i tot el president de la Generalitat. Tots som iguals davant de la llei, president. I vostè va anar al tribunal a dir-los no, jo no sóc igual que vostès. Jo sóc el president i, per tant, estic per damunt de vostès. Estic per damunt de la Junta Electoral i jo tinc dret a prendre aquestes decisions. Per tant, vostè sabia perfectament que acabaria sent inhabilitat. Vostè ho sabia, perquè vostè va anar actuant precisament per arribar en aquest moment. Segurament el que no esperava vostè és que el moment arribés ara. Vostè segurament ho tenia calculat perquè arribés en un altre determinat moment, però no, li ha arribat ara. Li ha arribat ara amb la sentència, amb la primera sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i sense que arribés a temps el recurs en el Tribunal Suprem. Aquesta és la primera mentida, no? L'atribuir-li a la Junta Electoral Central la inhabilitació del president de la Generalitat.
Però n'hi ha més mentires, o com a mínim nosaltres ho entenem així. Posar una proposta de resolució que el Parlament de Catalunya ratifica com a diputat Joaquim Torra, el president de la Generalitat, vostès poden quedar satisfets, però saben que això no té absolutament cap mena de valor jurídic. Perquè si vostè és diputat no és perquè ho ratifiqui el Parlament de Catalunya, és que prèviament s'ha concorregut en unes eleccions i la Junta Electoral Central emet unes actes en què diu que vostè és diputat. La mateixa Junta Electoral que en algun moment diu, escolti, doncs miri, ara vostè no és diputat perquè no compleix els requisits. Què és el que ha fet ara la Junta Electoral? Igual que atorga les actes, treu les actes si no es compleixen les lleis electorals. Per tant, vostès poden ratificar el que vulguin com a diputats, que són diputats, uns sí, uns altres no, poden ratificar el que vulguin, però no té absolutament cap mena de valor jurídic. Tercera falsetat, i aquí aprofito també per parlar de les propostes de resolució de Podem i del Partit Socialista perquè és comuna. La dels grups que donen suport al govern diu el marc jurídic aplicable al president de la Generalitat només és la llei de presidència i el reglament. No, mentira. El president de la Generalitat no té o sigui, evidentment té un estatus institucional que reconeixem absolutament tots, però davant de la llei és exactament igual que tothom. I, per tant, el president de la Generalitat sí està sotmès a la llei de la presidència, al reglament del Parlament, però també a l'Estatut, també a la Constitució, també a la llei electoral. Per tant, no ignorin la llei electoral, la llei orgànica de règim electoral, que té el mateix rang legislatiu que el mateix Estatut, llei orgànica, exactament té el mateix rang. Per tant, no ho ignorin, la llei electoral. Quarta falsetat. Es refereixen a Puigdemont i a Comín com a eurodiputats en compliment de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Carai, doncs ja m'explicaran quina sentència han llegit, perquè jo me l'he llegida i en cap lloc parla ni de Comín ni de Puigdemont. En cap lloc. Però, a més, fixi's que li dic, si ho són, com diu la consellera de la Presidència, deuen estar cometent un delicte electoral, perquè continuen sent diputats en el Parlament de Catalunya i no han renunciat al seu escó. I són càrrecs incompatibles. Són càrrecs incompatibles. Per què no ho són? Perquè no ho són. Amb rigor, sí, tot el rigor, no pateixin. El rigor és el que els demano jo, que els estic relatant les falsetats que vostès han expressat en una proposta de resolució. També es refereixen a Junqueras, diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea diu que Junqueras és eurodiputat. No, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea diu que Oriol Junqueras tenia dret a la immunitat en un moment determinat. No diu que ara sigui eurodiputat. Per tant, rigor, efectivament, rigor, senyor Puigneró, rigor. Després continuen amb la seva proposta, diuen, escolti'm, és que parlen que hi ha una negativa sistemàtica de la Fiscalia General i de l'Advocacia de l'Estat a retirar les ordres de presó. Però si les ordres de presó, qui les dicta i qui les retira són els jutges, ni la Fiscalia ni l'Advocacia de l'Estat. Què tenen a veure? Que és que com que els socis ara estan a bones perquè necessiten els seus vots, igual la Fiscalia o l'Advocacia de l'Estat poden admetre segons quines instruccions per fer segons què els interessa a vostès. Però no menteixin, ni la Fiscalia ni l'Advocacia General de l'Estat poden retirar les ordres de presó perquè les dicta i les retira el jutge instructor, no aquests organismes. Seguim. Parlen de la causa general contra l'independentisme. Ja s'ha dit diverses vegades, saben perfectament que no hi ha cap causa general contra l'independentisme. Hi ha el judici de persones que fan coses que són il·legals i que són qualificades de delictes i que els tribunals jutgen i que en alguns casos condemnen. I en d'altres potser no condemnaran, però en alguns casos condemnen. I si condemnen és perquè consideren que ha quedat provat que hi ha hagut delicte. I és d'això del que estem parlant. No estem parlant d'una causa general contra l'independentisme.
Seguim. Parlen vostès contínuament de repressió. N'hem parlat també moltes vegades. No hi ha repressió. En tot cas, i ho dèiem recentment en un ple, els que podem parlar de repressió som tots aquells catalans que ens sentim absolutament ignorats per aquest govern. Sí, perquè ens sentim reprimits per aquest govern que no atén les necessitats que té la ciutadania de Catalunya. I fa un parell de plens doncs, fèiem un reguitzell de situacions. No hi ha repressió, i ho saben perfectament. Reconeixement del dret a l'autodeterminació. Som-hi una altra vegada, vinga, no n'hi ha hagut prou. President Torra, doni'ls una classe del que és el dret a l'autodeterminació, com vostè feia l'any 2012, que deia que no existia i no està reconegut enlloc. Expliqui'ls-hi en privat, no cal que hi hagi mitjans de comunicació, que no es gravi ningú, i vostè els hi explica, escolti'm, és que això del dret a l'autodeterminació no està reconegut enlloc. I no està reconegut enlloc. Bé, sí que està reconegut per les colònies, però he mirat la llista de colònies reconegudes per les Nacions Unides i no he vist Catalunya. No l'he trobat, perquè no som una colònia. Com volen ser una colònia si una part important del govern, una part important dels seus grups parlamentaris participa de la governabilitat d'Espanya? Això no hi cap dintre de les colònies, això no passa dintre de les colònies. Home, i els que diguin que són... Bé, ho deixo estar. Seguim. I segueixen amb el tema de l'amnistia pels presos. Bé, l'amnistia, ja ens ho explicaran, on està reconegut en el nostre ordenament jurídic que es pugui fer una amnistia pels presos. I sota quin criteri? Perquè suposo que deu ser un criteri polític, no? Vostès decideixen a quins presos se'ls amnistia i a quins presos no se'ls amnistia. Jo crec que n'he citat 10, potser m'he descomptat i n'he citat algun més, és possible, perquè n'hi ha tantes de falsetats que em puc haver descomptat. Per tant, president, vostè ens deia o demòcrates o mentiders. Miri, jo com a mínim, com a mentider, no m'hi sento. Em sento més aviat demòcrata. Per tant, vostès mateixos sabran qui són els mentiders. I acabo posicionant-nos sobre la proposta de Podem. Jo crec que ja he comentat algun dels aspectes, assumir aquest marc, però tampoc no ens estranya. Sabem que vostès estan a partir un pinyó amb el govern de la Generalitat, els hi pujaran els impostos, tot allò que vostès vulguin i més, i estan a partir un pinyó i, per tant, tampoc no els poden fer enfadar. Llavors, vostès assumeixen perfectament les seves tesis i vostès estan encantats de conèixer i de que el senyor Iglesias i el clan de Galapagar arribin als ministeris. Escolti'm, molt lloable. Escolti'm, ja prendrem alguna pastilla per dormir, que em sembla que és el que correspon fer, no? I ens preocupa més la posició del Partit Socialista, perquè també assumeixen aquest discurs dels grups separatistes. No només feliciten l'any, senyor Iceta, que jo crec que va ser molt desafortunada la seva felicitació d'any nou, que va penjar en el Twitter assumint directament les tesis dels grups independentistes. Perquè, mirin, si nosaltres tots plegats, estic convençut, tots plegats podem arribar a entendre això de la distensió, això de superar els monòlegs, això fins i tot del diàleg, escolti, hem de sortir d'aquesta situació. Som molts els catalans, molts, independentistes i no independentistes, que estem cansats d'aquesta situació, que estem cansats d'aquest debat, que estem cansats d'aquesta tensió. En som molts, en som molts. Però pensin una cosa, la solució no vindrà de fora, perquè el problema no el tenim a fora, el problema el tenim aquí. I sap quin és el problema? La manca de lleialtat del govern i la manca de lleialtat del president. I em diran, manca de lleialtat amb qui? Doncs miri, no els hi citaré, ho podria fer, no els hi citaré ni amb l'Estatut, ni amb la Constitució, ni amb aquest mateix Parlament. No, no. Manca de lleialtat amb el conjunt de la societat catalana, més de la meitat del qual se sent desemparada i se sent orfe de govern i de president de la Generalitat. Crec, molt sincerament, que mereix que li donin un tom a l'estratègia que vostès estan utilitzant i intentin buscar les solucions, insisteixo, no fora d'aquí, perquè les solucions tenen que sortir d'aquí.
Recordin, no tot s'hi val per arribar a governar a qualsevol preu. Gràcies.